Bé, secretari de Comunicació, vicepresident de la mesa, diputats i diputades, directors generals, vicepresidenta i membres de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, vicepresident i membres del CAC, directors de mitjans, amigues i amics. Bé, bon dia a tothom i gràcies per ser avui aquí en aquesta nova sessió del Fòrum de la Comunicació, la número 34 ja. Una sessió en la que abordem una temàtica molt present, molt viva, de molt debat, no només al nostre país, sinó a la majoria dels països del nostre entorn. El present i el futur del servei públic audiovisual i, si més específicament, els reptes que presenta la televisió. I ho fem amb un ponent rellevant tant per la seva trajectòria professional com perquè en aquests moments ostenta la direcció de Televisió de Catalunya. És el senyor Vicent Sanchis, conegut de tots vostès, a qui li voldria agrair de manera molt especial que ens hagi volgut acompanyar en el dia d'avui. El senyor Vicent Sanchis, tot i que no és necessària presentació, és periodista, compta amb una llarga... Veus, anava a dir que no mereix, però corregim-ho perquè no és necessari. Té una llarga trajectòria i experiència en l'àmbit periodístic de la gestió i la direcció dels mitjans. Ha estat director del Setmanari del Temps, director de la revista 16, director adjunt i director del diari L'Observador, director del diari Avui i també president de la seva empresa editora, director adjunt del diari Digital i en el camp audiovisual ha estat guionista i director de diversos programes de Televisió de Catalunya i va ser director del Canal Barça durant els anys 2009 i 2010. A més, també té experiència en l'àmbit acadèmic, perquè és doctor per la Universitat Ramon Llull, on, a més, ha impartit classes. Bé, un ponent jo crec que, per tant, idoni pel tema que abordem avui. I, com vostès saben, a Catalunya, per la nostra realitat social, per la nostra realitat política i també per una profunda convicció dels seus beneficis, es va fer una forta aposta als anys 80 per un servei públic audiovisual propi en llengua catalana, amb objectius diversos. Objectiu d'assegurar el pluralisme polític i social, d'oferir a la ciutadania continguts i informació de proximitat, contribuir a la vertebració social i cultural del nostre país i promoure la llengua catalana, alhora que disposar d'una programació de qualitat i, finalment, ser un motor, ser un tractor del sector audiovisual de casa nostra. Jo crec que durant tots aquests anys Televisió de Catalunya ha complert amb escreix aquestes funcions. Els informes que elabora el Consell Audiovisual de Catalunya de verificació del compliment de les missions de servei públic així ho garanteixen o així ho demostren. I Televisió de Catalunya ha esdevingut una peça, jo crec que cabdal, per dues qüestions fonamentals de les que esmentava ara fa un moment. Una és la normalització lingüística i l'altra és ser tractor o motor de la indústria audiovisual de Catalunya. Ara bé, els temps han canviat. De fa 3 dècades ençà les coses s'han canviat radicalment, s'han transformat radicalment, especialment en els últims anys. I els canvis han estat extraordinàriament profunds, extraordinàriament importants. Deixi'm fer algunes breus referències. Amb una certa radiografia que ja vàrem fer quan vàrem presentar el llibre blanc, però que em permeto recordar. Si estem situats a l'any 2000, hi havia 2 canals en català per 5 canals en castellà. Estaven encara en l'àmbit tecnològic. L'any 2017, en l'àmbit de la TDT, estem parlant de 8 canals en català, o en l'àmbit de Catalunya, i 32 canals de l'àmbit estatal. La fragmentació ha augmentat d'una manera considerable. Però, a més, s'ha produït un creixement molt important en l'àmbit de la televisió de pagament, ho comentàvem ara fa un moment. I això s'ha produït en els darrers 2 anys. Estàvem parlant d'una penetració de televisió de pagament d'un 8% que ha passat a un 35% en els 2 últims anys. A més, tenim tots els serveis a la demanda, tots els serveis en streaming, tots els serveis que s'han incrementat en els últims anys, des del 2010, a tota Europa, un 172%. Naturalment estem parlant de Netflix, estem parlant d'HBO, estem parlant d'Amazon. Qui coneixia Netflix fa 2 anys?
poqueta gent, molt poqueta gent. Ara és una opció i una oferta realment molt consumida pels molts dels ciutadans de Catalunya. Però és que si vas per Europa, el competidor, en aquests moments el principal competidor de les televisions públiques és Netflix. Bé, a més, tot aquest consum d'oferta audiovisual hi ha al sumari tota l'oferta de YouTube, tota l'oferta de continguts audiovisuals de les xarxes socials, perquè el consum audiovisual també s'ha traslladat a altres àmbits. S'ha traslladat a altres àmbits, a altres plataformes, sigui a l'ordinador, sigui el mòbil, sigui l'iPad. Per tant, les formes de consum, especialment entre els menors, ha canviat, o entre el públic més jove, ha canviat radicalment. Bé, això ha coincidit, a més, amb una reducció del pressupost de la corporació d'uns 150 milions, faig xifres rodones, des de l'any 2010, que corresponen a una reducció de l'aportació pública i una reducció dels ingressos publicitaris. Juntament, a més, tenim una situació de duopoli a nivell d'estat espanyol entre Mediaset i A3 Media. No descobreixo res i aquí estem parlant, a més, que entre tots dos cobreixen aproximadament entre un 90 i un 95% del mercat publicitari. Això, com ho dèiem nosaltres quan presentàvem el llibre blanc, és per nosaltres la tempesta perfecta, una situació complexa pel que fa als reptes que té el servei públic audiovisual, concretament, molt concretament, la televisió. Què ha comportat això? Bé, ha comportat, d'una banda, una qüestió per nosaltres preocupant, és una reducció del consum audiovisual en català en l'àmbit televisiu. L'àmbit televisiu, que en aquests moments està a un 18,5%. I això molt particularment ve per una reducció de l'audiència de Televisió de Catalunya, que en el seu conjunt ha passat de l'any 2002, dels seus màxims, un 28,4% en el conjunt dels canals, a un 14,1% en l'abril del 2017. Bé, aquestes són les dades. Després poden haver-hi elements importants. I algun element important que sí que m'agradaria destacar és que, per exemple, els informatius han resistit d'una manera molt notable i segueixen sent els líders i segueixen sent la manera d'informar-se de la majoria dels catalans. Aquests són els reptes als quals cal fer-hi front des de la meva perspectiva, des de la nostra perspectiva. Quines són, i no les detallaré totes perquè si no reproduiria el llibre blanc, quines són en aquests moments les possibilitats o les possibles solucions que nosaltres hem plantejat en el llibre blanc, que ja més els indico que tenim la voluntat de posar en marxa la comissió de seguiment del llibre blanc que havíem previst en el mateix llibre blanc, juntament amb el Parlament, amb el Govern i amb els agents del sector. En primer lloc, la primera mesura és assegurar un finançament millor que el que té en aquests moments la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, acostant-se al finançament que tenen els serveis públics audiovisuals en els països similars, en els països de dimensions similars del nostre entorn. I estem parlant aquí d'un augment de 18 euros per persona i any per situar-nos en una aportació de 50 euros per persona i any. Això implica una xifra que sembla molt important i que realment ho és, que són aquests 137 milions que nosaltres hem fraccionat, hem dividit en 4 anys per arribar finalment a aquesta xifra. Llavors, el tema és dir, aquesta xifra per fer què? Aquesta xifra dedicada a quina qüestió? En l'anàlisi que nosaltres hem fet, creiem que un element fonamental al qual cal dedicar aquests 137 milions és a la ficció. Creiem que la ficció és l'aposta que s'està fent a tota Europa en aquest àmbit. Creiem que la ficció permet fidelitzar l'audiència, creiem que la ficció, a més, permet reforçar un imaginari col·lectiu que és important per tots i cada un dels països. Segon element al qual creiem que cal dedicar-hi aquests recursos és a una aposta, uns continguts per públics estratègics.
i quan estic referint als públics estratègics estic referint-me bàsicament al públic més jove. Públic més jove que ha migrat de la televisió lineal, en primer lloc, però també ha migrat molt de les televisions públiques. Si fem un anàlisi de les televisions públiques europees, veurem que totes elles tenen un públic més envellit. Per tant, cal l'esforç, per posar un exemple, la televisió pública suïssa, on està focalitzant els seus esforços, és en aconseguir recuperar aquest públic jove. Per tant, ficció, públics estratègics i, finalment, una aposta per els nous serveis a la demanda, per aquestes noves plataformes, el que nosaltres hem denominat el Netflix català. Aquests serien els tres reptes fonamentals als quals crec que cal apostar aquests majors recursos que des de la meva perspectiva són imprescindibles per tenir un sector públic, un servei públic audiovisual potent. I jo crec que, a més, el sector audiovisual és un sector estratègic tant des del punt de vista cultural com des del punt de vista econòmic. Per tant, una aposta pel servei públic audiovisual de Catalunya és una aposta pel conjunt del sector audiovisual, en definitiva, és una aposta pel país. Per la meva banda, res més. Naturalment, li cedeixo la paraula al senyor Vicenç Sanchis, al qual li torno a agrair que hagi volgut acompanyar-nos en aquesta sessió d'avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, president. M'havien advertit quan vinguera, no et preocupes, no t'ho prepares massa perquè el president del CAC ja et farà la conferència i per tant ho sol fer i a més està molt bé perquè jo crec que també això té una visió positiva i és que les seues contribucions sempre ens fan molt més savis. Bé, doncs autoritats i amics, valga la redundància o la contradicció. Anem a veure. Jo, quan ahir vaig mirar i em van ensenyar la llista de gent que avui vindria, vaig pensar que era una gent bastant documentada i bastant preparada i bastant intel·ligent, per dir-ho així, per repetir obvietats o per repetir dades i coses que tots vostès, d'una manera o d'una altra, a les quals ja tenen accés o que ja saben bastant bé. I és veritat, i per tant, avui me sent una mica en fals. Segurament els contaré coses o els donaré alguna dada, poc que s'espera, humilment que vostès ja se sabran. I potser, per tant, seria o serà més interessant després debatre les conclusions que se'n deriven, que potser no seran les mateixes que no fer un panorama sobre la situació que coneixem tots. Però el faré, i ara explicaré per què em veig obligar-lo a fer, o per què em veig obligar a fer-lo. Em veig obligar a fer-ho també per una cosa que està molt clara. Si jo fora Vicenç Sanchis, estaria aquí. El currículum, per cert, ja està tan conegut aquests dies que fins i tot jo me'l sé de memòria i tot, perquè tot el món el demanava. Però si jo fora només un periodista, doncs segurament vostès no hi serien. Quan va un alt càrrec de la Generalitat a una universitat, Harvard, per exemple, com hem vist aquests dies, o com van altres universitats importants del món anglosaxó, no importa tant el que diguen, sinó qui ho diu. I segurament el que jo diré ara té més sentit per al càrrec de responsabilitat que m'ha correspost ocupar últimament. I en aquest sentit sí que val la pena parlar una mica més. Com que els considere també, no els sé preparar un PowerPoint i ho farciré tot anglicismes perquè considero que vostès estan una mica també per sobre de tot això. Bé, la realitat i el sentiment que més els volia exposar i que més els volia transmetre, per això es diu la conferència com es diu, són una sèrie d'anomalies, algunes que pertanyen al món de la comunicació en general, internacional, i unes altres que en són pròpies, que poden produir algunes estupefaccions importants, però sobretot el que produeixen són moltes incerteses. I les incerteses d'alguna manera s'han de calcular perquè ara que han començat a passar no en siguin tan hostils. Jo vinc del món, he fet bastant televisió, he fet molta premsa escrita i la primera estupefacció és com s'assemblen, com s'assembla ara mateix el panorama televisiu al panorama de la premsa escrita fa alguns anys. I per això, i encara que no es correspon a aquest àmbit, m'hi referiré una mica, perquè em sembla viure un déjà vu que diuen els francesos o fins i tot allò que diuen aquí el dia de la marmota, que no és el dia del hàmster, que és el dia de la marmota. Perquè estem repetint, jo crec que el problema, i fins i tot estem repetint algunes falses solucions. Fa 25 anys jo estava a punt d'entrar a dirigir un diari i observava
que els propietaris i els caps responsables de grups de comunicació, que llavors no eren tan forts com ara, n'hi havia menys i no eren tan importants, estaven molt nerviosos. I estaven molt nerviosos perquè s'acostaven una sèrie de canvis tecnològics que, en definitiva, al final han derivat en canvis socials, en canvis culturals i també en canvis d'hàbits i de consums. S'insinuava amb molta força, començava amb força allò que ara diem la xarxa, internet, noves tecnologies, etc. Els grups de premsa en aquells moments estaven basats gairebé tots en un gran diari que era com la columna vertebral. I aquests grups de premsa, que no eren, torno a insistir, no estaven tan diversificats com ara, ni eren tan potents, ni eren tan fràgils tampoc, per cert, es basaven sempre en un diari, i el diari era, per dir-ho així, era una mica el graner qui fornia els recursos que aquells grups necessitaven. Però els diaris van començar a patir, i van començar a patir perquè van començar a perdre difusió i a perdre publicitat, que és justament per altres causes, i llavors també es parla de fragmentació, però de fragmentació de suports i de coses rares. És més o menys el que podríem parlar una mica ara. Per frenar la caiguda, els responsables dels grups de comunicació incipients o d'aquells grans diaris van dir, a veure, mantenim una fal·làcia, mantenim una ficció. I la ficció és que nosaltres perdem difusió i perdem publicitat, però actuarem i farem perquè no sembla que estem perdent difusió per assegurar-nos la publicitat. I aleshores es van inventar una sèrie de recursos que criticàvem a la gent que treballava en els diaris perquè ens semblaven absolutament delirants, però van tindre fortuna i alguns encara es mantenen fins avui dia. Per exemple, per augmentar o per mantenir aquella difusió que en aquells anys era real, hi havia diaris a Barcelona que venien reals 200.000 exemplars, van dir, bueno, mira, farem una cosa que es diu venda en bloc. I què és això de la venda en bloc? I aleshores es diuen, bueno, això de la venda en bloc és que nosaltres deixarem una pila de diaris en determinats establiments, aeroports, trens, gimnasos, escoles, etc. I aquests diaris no es vendran, aquests diaris la gent senzillament els agafarà gratis i els llegirà. I aleshores la gent que justificava la difusió dels diaris, l'Oficina de Justificació de la Difusió, l'OJD va dir, escolten, si això són gratuïts, és una cosa i no els poden comptar. Gratuïts vostès tenen perquè resulta que allà en aquesta oficina també hi havia anunciants que diuen, a veure si ens estem una mica fent trampes tots. Diu, per tant, si vostès no tenen entrades que justifiquen la venda d'aquests diaris, no els poden comptar. I aleshores les empreses van dir, doncs, bueno, com que hem de justificar el 50% del preu de cost d'exemplar, que és el que ens queda a nosaltres com a marge quan un diari passa per quiosc, doncs algú ens ho pagarà. I van anar a una sèrie de grans empreses o d'administracions que els pagava aquests exemplars de vendre en bloc. Però, clar, aquelles empreses i aquelles administracions van dir, això ho heu de descomptar de lo que ja us aportem perquè resulta que nosaltres no tenim més capacitat de fer més inversió en els vostres diaris. I van dir, doncs ens ho descomptem, no passa res, tu lo comido por los servidos, mantenim la difusió a preu de perdre una mica més d'ingressos publicitaris reals, perquè els ingressos que entraven per aquest concepte es gastaven en cost industrial i en distribució del producte. No en mantindre prou. I van dir, no, a part de la venda en bloc, perquè no n'hi ha prou i no mantenim la difusió, farem una cosa que es dirà subscripció col·lectiva, que és subscriure a tot el col·legi d'arquitectes, a tot el col·legi de metges, a totes les guarderies, a qui siga. I això també ho pagaran els mateixos, és a dir, ho acabarem també pagant nosaltres. I amb això mantindrem la difusió, però no n'hi havia prou. I aleshores van dir, bueno, doncs farem una sèrie de promocions que seran enormes, augmentarem moltíssim l'oferta al cap de setmana. Al cap de setmana una persona tindrà la sensació que quan entri un quiosc haurà d'emportar un carretó amb tot el paper i les coses que els regalarem, etc. I va haver-hi fins i tot el cas, perquè no pensen que això ens ho vam inventar només a Catalunya o a Espanya, va haver-hi el cas d'una televisió turca, d'un diari turc, que fins i tot va acabar sortejant un frigorífic. Sortejant no, perdonen, va acabar venent per cupons, però molt més gratuït del que costava un frigorífic. Això valia molts diners i les empreses editores de diaris van començar realment a patir moltíssim en els seus comptes de resultats. A més, com que això assegurava, per dir-ho així, la difusió, però veien que no tindria massa recorregut perquè la societat estava canviant, els hàbits de compra estaven canviant i les tecnologies de la informació també estaven canviant, va dir, bueno, diversifiquem la inversió en el sector i constituïm-nos en grans grups de premsa. I aleshores grups de Catalunya, grups de Madrid, van invertir en televisió, en ràdio, en premsa gratuïta i fins i tot en internet a contracor perquè no li trobaven el benefici. I encara ara per a molts d'ells tampoc en té gaire. Van dir, això té poca publicitat, però hem de ser-hi. I per tant, com que hem de ser-hi, és una inversió que farem sense estar massa convençuts, però hem de ser-hi allà.
La majoria de tots aquests recursos, trampes, alguns fets amb tota la bona fe del món, altres jo crec fets amb capacitat empresarial de futur i altres fets senzillament per aguantar com fora la tempesta perfecta, la majoria de totes aquelles maniobres evidentment no han funcionat. I la decadència ha estat més lenta del que preveia l'editor del New York Times, que deia que l'any 2015 o l'any 2010 ja no hi hauria diaris de paper i les empreses serien unes altres, però s'ha mantingut. I avui en dia, sent parlar algunes vegades a responsables de diaris que pretenen ser grups de comunicació, alguns d'ells en unes situacions econòmiques, parlem de Catalunya i podíem parlar també de Madrid, francament precàries o francament terribles, que diuen bueno, la nostra aspiració ja només és ser els últims a apagar la llum. Això ho he sentit jo i no em sembla que siga, per dir-ho així, un bon motiu o un bon objectiu per mantenir viva una empresa o un diari o la presència en el panorama informatiu en qualsevol país del món. La reflexió podria ser que es va fer malament i que hauríem d'intentar fer bé en el sector televisió, que tot això ho hem començat a patir o ho hem començat a gaudir-ne una mica més tard. Perquè la conclusió en el sector de grans grups de comunicació de premsa és terrible. No hi ha cap grup d'aquests que puga malviure sense suport institucional. I atenció, quan això ho dius en Madrid diuen bueno, això ho diu algú el de la premsa subvencionada, perquè a Madrid quan miren cap a Catalunya diuen que aquí la premsa és subvencionada. I jo sempre he pensat que allà la premsa se subvenciona molt més que aquí, perquè aquí no hi ha hagut grans maniobres de compres o vendes de diaris senzillament per justificar sessions de canals televisius o altres prebendes que pot concedir un estat que realment té molt intervingut aquest sector, el sector de la informació. Això a Espanya és històric, més que en altres llocs del món segurament, menys que en algunes dictadures, però més que en altres llocs del món homologables amb el nostre, i allà la subvenció t'arriba moltes vegades a canvi de freqüències de ràdio, de canals de televisió, o fins i tot de publicitats i paquets de publicitats importantíssims d'allò que diuen l'IBEX 35, que com tots vostès saben és l'IBEX 33, perquè hi ha 33 empreses que viuen del BOE o que viuen amb el BOE i 2 que no ho fan. I a partir d'aquí és molt més fàcil subvencionar i escarnir als altres sense assumir les pròpies faltes, però hi són també. Ara, si volem, passem ràpidament a la televisió. Una mica el president del CAC ja els ha anat informant, ja els ha anat dient, i aquest llibre blanc és perfecte, que m'ha servit una mica per afusellar-los també idees, moltes gràcies, però una mica aquest llibre blanc explica la situació que comença a ser també molt dura, i és veritat. Vull dir, puja el consum audiovisual, puja moltíssim, però es manté o baixa el de la televisió com a mitjà, perquè això és una obvietat, el consum habitual avui en dia se pot fer des d'altres instàncies, plataformes, suports, etc. I la fragmentació comença a ser enorme. Aquesta és una paraula màgica, la fragmentació, que moltes vegades s'utilitza, per dir-ho així, com a remei i consol de tots els mals, però el cas és que existeix. I és veritat que hi ha un perfil de telespectadors, si parlem de televisió, més gran, però és que aquest perfil no és real, no és del tot cert. És a dir, la gent que consumeix televisió en línia, en aparell convencional, és veritat que és més gran, i jo no crec que hi hagi gent entre 10 i 50 anys que es mira la televisió ara com la mirava fa 10 anys, però també és veritat que hi ha gent que està tot el dia en la tablet, amb el portàtil, amb el mòbil, etc., i que estan mirant continguts televisius moltes vegades, audiovisuals la majoria de les vegades. Apareixen també altres sistemes de consum, evidentment, se pot consumir la televisió en diferit, es pot programar, es pot fer a la carta, es pot fer per pagament, es pot fer, com he dit, en suports diferents, etc. I quina és la gran distorsió de tot això? La gran distorsió és que a l'hora de quantificar l'audiència es continuen fent servir gairebé els mateixos sistemes que fa 10 anys. És a dir, una empresa que es dedica a això, que bàsicament analitza el consum de televisiu que després serveix per mirar quina publicitat arriba als mitjans, una mica com es feia abans amb els diaris de paper, que se suposava que tot allò que es regalava era consumit, moltes vegades no ho era, i es mantenien, per dir-ho així, els mateixos criteris per repartir publicitat amb un sistema que estava adulterat en la base, i no es volia reaccionar, encara no sabem bé per què, o se reaccionava només una miqueta. Doncs ara passa igual. Ara nosaltres tenim, per exemple, quan anem a una televisió pública, privada, a vendre publicitat, diuen, mire, vostès són aquesta televisió, l'anàlisi ens diu que vostès per franges horàries ahir van tindre aquesta audiència. Però resulta que aquesta audiència és falsa.
és absolutament falsa, perquè aquesta audiència és la que mira televisió lineal, que torna a dir, aquesta televisió es consumeix bàsicament per gent que té de 3 a 10 anys i per gent que té de 50 anys endavant, i no sempre. I, per tant, el més lògic de tot, absolutament el més lògic de tot, seria canviar aquest sistema. I començar, per dir-ho així, a preparar-se i a mirar per adequar-se a la demanda real. I això què vol dir? Pot voler dir al cap d'uns pocs anys, perquè tot això corre molt, quan comencen els canvis ja són imparables, i si no ja ho veurem, que vindran d'aquí un cert temps algú i dirà no, a mi no m'interessa l'audiència que ahir va tindre la cadena, entre altres coses perquè no es mesura de la manera que jo crec que s'ha de fer, i després perquè jo vull saber aquest producte amb el qual me vull anunciar quina audiència, quin consum ha tingut en tots els altres suports. I aleshores aquest consum en tots els altres suports estarà competint, evidentment, amb YouTube, per exemple. Hi ha programes i vídeos, perquè a més encara es fragmenta més el consum, hi ha vídeos de Cracòvia que els miren 1,5 milió, 2 milions de persones, i en canvi Cracòvia té l'audiència que té i rep la publicitat que té, per lo que diuen els senyors de Kantar Media, podria ser qualsevol altra empresa, que jo crec que es fa d'una manera pensada, evidentment, per al passat. I això ens situa en un miratge que té conseqüències. Per exemple, a un programador de televisió, tant si és públic com privat, li diuen quin programa faria vostè ara? I jo diré un programa per a gent que tinga més de 50 anys, perquè és la que em determinarà l'audiència i serà la que determinarà també la publicitat que després vindrà arran d'aquesta audiència. I si faig programes que tinguen més de 50 anys, estem desemparant o estem oblidant una sèrie de persones, una sèrie de gent que ara tindrà uns altres hàbits i que en un futur immediat començarà a abandonar-nos perquè nosaltres ja no estem pensant en el seu món. Encara que també es poden passar tota la vida fent productes per a gent que té més de 50 anys, però la gent que tindrà més de 50 anys d'aquí a 10 anys no farà el mateix consum televisiu que nosaltres, que tenim més de 50 anys, sinó que farà el propi, que serà un altre. Per tant, estem creant productes en part distorsionats també. I en part deixem de costat moltes vegades inversions, treball, energies en noves tecnologies i en noves maneres de fer televisió, perquè amb els recursos que tenim les públiques o amb el marge de benefici que volen les privades no hi ha espai per a això. Entre tots plegats, com passava una mica o com passava bastant amb la premsa escrita, crec que ens estem fent moltes trampes. I això coincideix amb el de Javi d'abans. També hi ha una caiguda de la publicitat. Ho comentava el president, que és lògic, no és lògic, però és bastant visible. Hi ha un duopoli a Espanya. A Espanya, quan acaba el monopoli, sempre comença un duopoli, un oligopoli o un monopoli, la qüestió és tindre polis. Hi ha un duopoli ara, que són dues grans empreses, els coneixem tots, Atresmedia, Mediaset, que tenen, com comentaves, un 86% de la inversió publicitària, podrien arribar al final al 100%, en canvi tenen una quota de pantalla del 57%, que a Catalunya és inferior. I, per tant, hi ha una gran distorsió que encara ho complica més. A més, evidentment, la fragmentació, l'aparició de noves cadenes, etc., dificulta o complica encara més el pastís. I a Catalunya, a més, tenim anomalies pròpies. Les anomalies pròpies, per exemple, és que quan se tractava dels diaris, tu anaves a una central de compres a Madrid i demanaves una campanya i et deien no, les campanyes s'atenen als següents criteris. Les campanyes normals van, ells deien així, a televisiones, a diarios nacionales y al apoyo en Cataluña. El apoyo en Cataluña era La Vanguardia o bé La Vanguardia del Periódico i els diarios nacionales eren només els que s'editaven a Madrid. I això volia dir que tots els altres es quedaven fora. Doncs ara, més o menys, torna a passar igual en la publicitat. Televisió de Catalunya o 8TV o qualsevol, el Punt Avui, qualsevol televisió de Catalunya va a buscar la gran publicitat, que no s'enganya ningú, que no està a Catalunya, sinó que està a Madrid, i ella els diuen, no, és que nosaltres amb la quota que cobreixen el grup d'Antena 3 i el grup de Telecinco ja en tenim prou. I com que ja en tenim prou, vostès són una cosa rara i no hi tenen lloc. I això, que en la premsa de paper s'ha mantingut, aquest criteri de només premsa nacional, després Apoyo a Catalunya i finalment, i per misericòrdia, la primera capçalera provincial, això ens podrà passar també que només el primer tindrà accés a una miqueta de publicitat, però serà poquíssima. I, a més, sembla que no estan disposats a canviar-ho. Si canviara la manera de calcular-ho i es fera per consum de producte, doncs podria ser sí, llavors sí.
Però a mi em fa l'efecte que això tampoc ens afavoriria. A mi em fa l'efecte que si ho farem per consum de producte, encara més la fragmentació i la diversificació i el fet que hi ha competidors tan forts com el mateix YouTube, per exemple, plataformes que competeixen i que ara no són comptades, faria al final que la publicitat, per molt que fora més ajustada a la realitat, els ingressos publicitaris tampoc ens serien aquí, per Catalunya, mentre estiguem en aquest mercat, tampoc serien en absolut beneficiosos. Més aviat serien hostils. Clar, això, i tampoc m'inventa res, es complica encara més quan veiem que efectivament el consum de televisió a Catalunya no segueix les mateixes pautes que en altres àmbits de la comunicació. És a dir, a la premsa de paper i en part en la premsa d'internet, Catalunya té un ecosistema propi i en ràdio també. I en ràdio també té un ecosistema propi. Però en televisió no som gaire diferents de Múrcia o d'Aragó o d'altres, entre cometes, comunitats autònomes. És a dir, es distribuïm l'audiència, per dir-ho així, amb criteris que solen ser semblants. Primer uns, després uns altres, i després, finalment, i enmig de tot això, la televisió autonòmica. Som un país diferent, però en alguns casos els comportaments els tenim iguals. I, per tant, això ens complica moltíssim l'existència. La competitivitat en televisió és més dura, l'externa és brutal i no hi ha manera perquè competim des d'una manera desigual. Si un gran diari a Barcelona encara ara pot competir amb un gran diari de Madrid i la tendència última és que aquest gran diari, amb tots els problemes que tinga, malgrat tot, té més lectors que en comparació amb aquest diari de Madrid que tenia abans, els ha perdut moltíssims, però perquè ens entenguem, el país ven molt menys ara a Catalunya que venia abans, segurament molt menys, s'ha reduït molt més la seva quota de mercat que el de La Vanguardia o que la del periòdico. I això, en canvi, en televisió està passant per a l'inrevés. Si comptes que les tendències són les mateixes i comptes també, a més, per dir-ho així, que allà es juga amb més facilitat, per tot, per la publicitat, perquè les empreses poden ser més potents, perquè tenen més audiència potencial, perquè es dirigeixen a 40 o 45 milions de persones i no a 7, que és el de sempre, perquè estan pròxims al poder, i el poder moltes vegades decideix com donar freqüències, com fa lleis, etc., on i com reparteix la publicitat, tenim un problema enorme. I tenim un problema segurament més seriós del que alguns de nosaltres ara som capaços de calcular. Som desiguals, per desgràcia, ara que estem en societats que es volen més igualitàries, a l'hora de poder fabricar productes televisius que puguen competir amb allò que tenim instal·lat en casa i que no és de fora, és de casa perquè ho consumim o perquè juga amb una normativa legal i amb un marc estructural que també és el nostre. Bé, aleshores, i vaig una mica acabant, jo diria, jo a la gent que a Catalunya té una televisió privada, que són molt pocs, perquè aquest mercat tan difícil el que fa és limitar moltíssim, per dir-ho així, allò que diuen la iniciativa empresarial, però els diria que fixen molt bé en què inverteixen. Ja sé que és un consell idiota, em diran, i vostè què ens ha de dir si ho estem invertint nosaltres? Poden perdre molts diners, perquè estan en un àmbit que és molt més difícil que tots els altres, molt més difícil que l'àmbit premsa i que l'àmbit televisió. I a les televisions públiques a Catalunya, que hi ha diferents, per dir-ho així, xarxes, locals, municipals, evidentment TV3, etc. Home, jo, clar, què els hem de dir? Que hem de revisar allò que estem fent profundament, perquè el present és duríssim i encara ho serà més. I no hi ha cap senyal ni cap indici que diga que el futur en aquest sentit serà més fàcil, a no ser que canviem el paradigma general i estiguem parlant d'un altre país o d'una altra manera de fer les coses. Jo moltes vegades els dic una cosa, on he arribat ara, els ho he dit ja 2 o 3 vegades, als responsables d'informatius o de programes o fins i tot al comitè d'empresa o a gent que ha vingut a veure'm de Televisió de Catalunya, treballadors allà dins, que un per un m'escolten, coincideixen, quan són 2 miren l'un a l'altre a veure quina cara fa l'altre i a veure quina han de fer ells, i quan són 3 no m'ho compren. Però jo els dic, en el futur, efectivament, caldran més recursos. Clar que caldran més recursos, perquè això és el que hi ha, però els recursos haurien de ser infinits, perquè cada vegada es complica més. Però, a més, què passarà quan es diversifica i es compta l'audiència d'una altra manera, només mirem per producte i nosaltres siguem uns productes més en un mar que encara serà molt més immens i molt més fragmentat.
Què passarà quan Televisió de Catalunya vagi al Parlament o la Generalitat i diga a la nostra audiència i la de qualsevol televisió en aquest moment o qualsevol empresa televisiva que es pretenga líder no passen més enllà del 5 o del 6%? I què passarà quan es demanen els recursos, més encara dels que ara té una televisió pública, que és veritat que comparada amb qualsevol gran país europeu és poc, però també és veritat que això també ho diuen els mestres, que també ho diuen els metges i que ho diu qualsevol altra àrea del sector públic o la cultura. Perquè jo no sé si hi ha molts països, no ho sé, a Europa o en aquesta part del món, si tenen Ministeri de Cultura, que alguns no en tenen, o tenen coses semblants, però molts en tenen, que el seu govern dedica menys recursos al seu Ministeri de Cultura que a la seva televisió pública. Igual sí, i m'estic equivocant perquè això sí que no ho tinc contrastat. Però em sembla que anirem a demanar una sèrie de coses que un equip, un govern, un Parlament que han d'atendre en definitiva i al final per serveis públics i pel benefici públic, cada vegada ho veuran menys clar. Jo crec, a mi em fa l'efecte, que el que sí que caldria, o el que caldria d'una altra manera, seria, escolten, volem més recursos, és veritat, però hem de mirar si la manera en què nosaltres estem fent televisió s'adequa a la manera en què ara es fa televisió, s'ha de fer televisió, si els nostres volums i les nostres maneres de treballar fan que aquests diners públics que es puguen invertir i que potser calen més recursos, bueno, sempre necessitarien més, tinguen un sentit. Perquè si no, igual estem, per dir-ho així, igual estem, perquè ho fem tots com a contribuents, finançant coses que no tenen massa explicació, que al final és com començar a distribuir diaris gratuïts en forma de subscripció col·lectiva. I jo no sé si això té massa sentit. Parlava el president del CAC, del Consell de l'Audiovisual, i jo crec que unes lleis i un Consell de l'Audiovisual són com el que tenim, que jo crec que és model en moltes coses. Alguns altres, i molt a prop d'aquí, ja voldrien tindre instàncies que en aquest sentit foren tan civilitzades i ajudaren tant a intentar entendre bé la societat i què és un servei públic, però parlava també de la necessitat de veure el que fa la televisió pública també com un servei públic i, per tant, de demanar més pressupostos públics. Jo crec que sí, ja ho estic dient, però crec que s'ha de revisar. I també crec una altra cosa. Amb tota la bona intenció del món, nosaltres hem fet lleis que en realitat el que ens fan és competir amb més dificultat amb les televisions que venen de fora, que venen exactament de la capital de l'Estat o amb els grans grups espanyols, o els grans grups internacionals que estan afincats a Espanya però no a Catalunya. Potser això la gent del CAC ho haurà sentit algunes vegades, allò de disparar-se al peu i tot això, però no per sentir-ho moltes vegades no deixa de ser de veritat. Hi ha unes limitacions que són absolutament civilitzadores a l'hora de determinar publicitat, inversions en audiovisual, en pel·lícules, etc., que són les que cal aplicar quan una televisió és un servei públic, però que des de Catalunya, amb lleis pròpies, són més restrictives i ens compliquen més la vida que des de fora. I el problema segurament, i ara ja parlo només de la televisió pública, és que la televisió pública està competint amb televisions privades amb unes armes ètiques que són diferents, amb molts més escrúpols que ells i amb més limitacions legals, perquè nosaltres amb això som més civilitzats, per dir-ho així. I ens trobem un altre problema, que a més, quan s'aplica la llei de l'Estat, la 7 del 2010, resulta que aquella llei de l'Estat està pensada sobretot per afavorir les televisions privades perquè ja es pensava que acabarien pagant la televisió pública i per tant se'ls donaven més prerrogatives. I per tant, des d'una televisió a Catalunya hi ha el problema de la nostra pròpia, per dir-ho així, dels nostres propis escrúpols i del nostre propi marc de llei que està pensant per una societat molt civilitzada i, a més, com a servei públic que pateix les dues legislacions. Això no és molt important, però alguna vegada també ho haurien de pensar. Acaba ja. Hi ha la llengua catalana, efectivament, que no és només la llengua catalana, perquè si fos la llengua catalana, doncs miren, és una llengua i ja està. És una manera d'entendre el món, és una manera d'interpretar la realitat, és una manera de viure la vida i que tots estarem d'acord que és tan interessant o tan avorrida i tan magnífica o tan nefasta com totes les altres que hi ha pel món. Tots tenen virtuts, totes tenen problemes. Però nosaltres, els problemes que poden afegir països que no tenen uns grans àmbits lingüístics, per dir-ho així, a Europa n'hi ha uns quants, afegim un altre problema. Tenim un espai lingüístic de comunicació trencat i fragmentat i destrossat pel règim autonòmic. Quan jo era jove, als 70, al final de la dictadura, els senyors d'Agua i d'Agom o el senyor Lluís Llach o els senyors que presentaven, els directors de cinema, que presentaven una pel·lícula, venien a València i la presentaven en català.
I anaven al teatre principal i es mantenien durant una temporada en programació en català. I recorde, com a anècdota, que els senyors de Boadella, els senyors de Joglars, estrenaven les seues obres a la ciutat d'Alacant, que ara sembla que sigui un territori absolutament, per dir-ho així, perdut en l'espai interestel·lar. Es va fer el Congrés de Cultura Catalana, es va fer el Diccionari Català-Valencià-Balear, es va fer el diccionari, es va fer un muntó de coses que allà tenien una certa resposta com ho tenien a Mallorca. I s'entenia llavors molt, molt més que era un espai lingüístic que ara. Quan arriben les autonomies hi ha un espai, un supraespai, que és el que nos une, que és tot allò que s'estructura, s'articula al voltant de l'Estat i que es produeix en castellà, bàsicament des de Madrid, i tot allò que no separa, que és l'altre, o que mereix, per dir-ho així, només reconeixement, legislació i protecció autonòmica. Què passa? Doncs que la llengua catalana no és una llengua autonòmica. La llengua catalana es parla a Aragó, es parla al País Valencià, es parla a les Illes Balears, es parla a Catalunya, es parla encara com es puga a la Catalunya Nord i es parla també a Andorra, que és un altre estat. I algú dirà, és que ara es deixa vostè d'una petita ciutat allà que es diu l'Alguer. Doncs sí, posem-la també. No hi ha cap llengua del món que renunciï a la seva integritat territorial perquè sí, perquè els sembla que així les coses els poden anar millor. I nosaltres ho hem fet obligats, per un costat, per una legislació i per una intenció molt intel·ligent. Només hi ha una cosa important, que és aquella que ens uneix a tots, i l'altre només és autonòmic, i ens ho hem cregut i hem actuat en conseqüència. Hem generat, també és veritat, marcats per la llei, unes legislacions autonòmiques que han marcat fronteres lingüístiques. En el cas del País Valencià encara és més complicat perquè hi ha hagut gravíssimes manipulacions econòmiques i polítiques que han aconseguit durant molt de temps conflictivitzar la identitat lingüística i fer creure a molta gent, o aprofitar-se d'alguna gent que s'ho pensava i encara potenciar-los més, que el valencià no era català, que és la millor manera que tenen les llengües grans de matar les petites. Si el valencià al final resulta que és valencià o que acaba sent monoverí o que acaba sent alacantí, aquestes cosetes desapareixen amb molta més facilitat que si és un idioma gran i més estructurat. Bé, ho hauríem d'intentar. Hauríem d'intentar recuperar allò que una dinàmica autonòmica i que unes lleis autonòmiques s'han convertit en impossible. Entre altres coses perquè hi ha una normativa europea que ho permet, que ho demana i perquè és el més lògic. I en aquest sentit, potser hi hauria alguna porta, ni perquè fora per petita, de recuperar un mercat integral, que és el mercat de la llengua catalana, per poder vendre productes i per poder comunicar-se i per poder fins i tot difondre la nostra cultura o gaudir-ne. I és igual que parlem del llibre, que parlem del disc o que parlem de la televisió. Però és increïble a aquestes alçades que quan dius Manel per al País Valencià sigui un fenomen minoritari i vagin i actuen poquíssim, molt menys que actuava Maria del Mar Bonet l'any 74 en tot el territori lingüístic, o que quan dius TV3 hi ha unes fronteres en forma de sancions i de multes i d'una normativa absolutament, per dir-ho així, interessada, que fa que no puga ser. Anem una miqueta millor. En aquest sentit, el futur és més clar. Però, de totes maneres, el futur, quan parlem de Televisió a Catalunya, és bastant magre, és bastant més complicat. A mi m'agradaria moltíssim que el pensarem bé, que el poguérem treballar bé. M'agradaria moltíssim que quan diem més recursos, sí, efectivament foren més recursos, però que pensarem molt bé a què els dediquem i realment si estaran ben utilitzats o es dedicaran a fomentar o a consolidar o a aguantar contra natura esquemes i models que el temps ja ha superat. I m'agradaria finalment que quan es parla de televisió pública a Catalunya les jugades partidistes deixaren lloc a un sentit, per dir-ho així, de país o a un sentit realment de servei públic. És a dir, que hi haguera no un interès a fer noves i noves legislacions contínuament que suposen o que busquen la neutralitat i que en el fons al final perduren esquemes, sinó que hi haguera moltes vegades la voluntat fins i tot de sacrificar-se per entendre que s'han de prendre mesures que potser no siguin enteses o que siguin conflictives, però que ens poden ajudar més a encarar no el futur que vindrà, sinó el present. Perquè si no toquem ara el present, evidentment el futur ens desbordarà absolutament. Moltes gràcies. Com sempre, no decep mai. Hi ha molts temes, moltes qüestions, molts interrogants. Ara és qüestió que vostès les plantegin i que el Vicenç pugui respondre-les o pugui intentar respondre-les. No m'hi veig. Ja sí. Bon dia. Joan González, formo part de l'equip de Miramar, per tant, 40 anys
en el servei públic de televisió, tant dins com a fora de les cadenes. M'agradaria fer tres reflexions. Una, per mi avui televisió és tot. Sí? És a dir, televisió igual a pantalla. No importa si està en el menjador o estàs en el metro amb la petita pantalla. Segona, crec que el servei públic de televisió podria comparar-se amb el servei públic de salut. I per tant crec que, igual que el servei públic de salut no es centra en l'Hospital de Vall d'Hebron, crec que cal pensar el servei públic de televisió d'una forma global, des de les diferents pantalles i des de diferents emissors, siguin grans, mitjans o petits, on, lògicament, la televisió principal, TV3, de la qual la persona que està al meu costat, hi ha una persona que està per aquí davant, i jo mateix formem part de l'equip fundador, hauria de ser el mascaró de proa, però s'ha de pensar globalment. I tercer, des de fa 30 anys, jo no ho he de saber millor, existeix una cosa que es diu la conferència Input. La conferència Input, pels que no ho sàpiguen, és una trobada anual d'uns 1.000-2.000 professionals, cada cop a un lloc diferent del món, on es veuen programes de servei públic de televisió. Programes de servei públic de televisió no vol dir programes fets per televisió pública, vol dir programes de servei públic de televisió, tant si són d'empreses privades, televisions privades, com de canals públics. Per tant, el servei públic vinculat al contingut i no tant vinculat a l'origen o a la titularitat de la cadena. Per mi aquestes són tres reflexions que crec que haurien d'estar presents. Què és televisió avui dia? Què és el servei públic de televisió a Catalunya? I si la televisió, el servei públic de televisió és l'origen, la matriu, l'edifici, l'estatus dels treballadors o és el contingut? Moltes gràcies. Jo crec que està ben expressat i més o menys crec que coincidim en moltes coses. El que està clar és que el concepte de servei públic aplicat a la sanitat no sé si variarà molt amb el pas dels anys, però ara no sembla que això passi tan ràpidament. És a dir, que quan una persona necessita atenció mèdica segueix els mateixos esquemes que habitualment el que passa ara és que està garantida la universalitat del servei. Però quan parles de televisió, els canvis hi són i per tant no es poden posar, per dir-ho així, al mateix nivell. I són de la manera, com vostè explicava molt bé, que pot ser d'aquí a pocs anys una administració pública tindrà l'obligació, perquè per això és administració pública, de garantir tot allò que ara garanteix la televisió pública a Catalunya, ho comentava molt bé el president del CAC, és a dir, per exemple, a dir la presència de la llengua catalana, això aquí és bàsic, però per exemple també una programació de rigor, una programació de qualitat, una programació que aborde unes temàtiques que altres televisions no tenen necessitat de fer perquè només busquen audiència, en definitiva, i és així, i fins i tot també un suport al sector audiovisual que a Catalunya, que té el mercat que té i la competència que té, és necessari. Però aleshores ben bé podria ser diferent en el sentit que estem dient, que és donar aquest suport públic a productes o que és donar aquest suport públic a iniciatives, però que aquest sector públic ja no estiguera regulat, per dir-ho així, per graelles i per emissores, per cadenes tradicionals. Podria passar això també, no ho sabem. En tot cas, la reflexió és contínuament necessària perquè el que no es pot és perpetuar esquemes vells, pensant-te tu que perpetuant-los estàs millorant o canviant la realitat. La realitat actuarà per sobre teu. Ho comentava jo com començava, quan els empresaris de premsa a Catalunya i també a Espanya consideraven que havien de mantindre la ficció d'una difusió que era falsa, pensaven que en el fons això no era un error. Però al final què van aconseguir? Perdre ingressos, perdre recursos, desviar uns fons publicitaris que necessitaven i malacostumar al lector, perquè el lector fins a aquell moment havia pagat per uns diaris que tenien uns costos de producció que així ho exigien i després van acostumar-se a llegir-los gratis al tren, a l'avió o al gimnàs o a la guarderia. I quan tu dones un producte gratuït que té un cost i que només pots pagar amb la publicitat, t'estàs enredant en tu mateix. Per tant, jo crec que ara la gent que pensa la televisió pública s'estarà enganyant ella mateixa si considera que aquests sistemes són inalterables i que només cal continuar alimentant-los, alimentant-los, alimentant-los. Estan canviant i el model que tu dius és possible que passi. I això no és ni cap provocació ni ganes de tocar la pera.
perquè moltes vegades hi ha gent que diu, home, però tu dius això, no, no, no. Jo dic això des de la candor absoluta i des de, per dir-ho així, l'ingenuïtat total d'algú que s'ho mira, que ara està dins i que constata algunes impressions que tenia de fora. Estem aguantant esquemes i models a tots els nivells que no tenen massa sentit i que encara en tindran menys en el futur. I a més, la competència que teníem que abans les televisions, Televisió de Catalunya, en els seus primers moments, quan van començar-se a taxar les audiències, podia estar en el 30%. 30-35%, caram, jo crec que no era líder, però és igual, això m'han dit abans, ho hauria de mirar, però jo només tinc ara registres d'audiència des del 2006. Però en tot cas, Televisió de Catalunya és líder quan la primera fragmentació, perquè la primera fragmentació jo crec que deixa un nucli d'audiència més fort que els altres per una televisió en català i ben feta, i amb la segona fragmentació li és molt més difícil, perquè necessita més recursos, perquè l'audiència està molt més compartida i perquè, a més, això és una altra cosa que sí que seria una petita provocació, jo crec que el nucli dur ara és un nucli frívol. És un nucli d'audiència frívol que va a consumir programes que, que TV3 o cap altra televisió pública podria fer mai. I resulta que ara el nucli més dur de consum televisiu, de televisió lineal de més de 50 anys, etc., és un tipus de gent, el nucli dur, més dur de tots, perquè és el que està guanyant ara, que està molt content quan el programa siga, per dir-ho així, més superficial, més banal, més animal. Bueno, doncs també són coses, però és que això ha passat en els últims mesos també, igual que les televisions de pagament és un fenomen que ara. Per tant, estem abordant tot això amb els mateixos esquemes amb què feien televisió als anys 80. Ens estem equivocant segurament. Permetem comentar una idea que jo crec que apuntaves que és totalment certa, que és el tema que el contingut de servei públic no necessàriament ha d'anar vinculat al servei públic. Jo això hi estic totalment d'acord i que cal buscar instruments de col·laboració públic-privats en aquest sentit. Però tu deies una altra cosa que jo em permeto emfatitzar i és que el mascaró de proa, en aquest cas, jo crec que ha de ser TV3 o la televisió pública de Catalunya. I per què? No només perquè jo crec que avui per avui és ineludible, amb un marc diferent, les coses poden ser diferents, però avui per avui això no pot ser d'una altra manera, però perquè més que jo crec que això beneficiaria el conjunt del sector audiovisual, és a dir, que això potencia el sector audiovisual en el seu conjunt. I jo crec que tot el que ha comentat el Vicenç és totalment cert, i és veritat, el futur va cap aquí. Ara també és veritat que en aquests moments ens estem situant, si veiem les audiències, és una meva preocupació perquè jo crec que l'audiència porta llengua i porta tracció del sector audiovisual. En aquests moments les audiències mitjanes del servei públic dels països similars als nostres, ja no parlo d'altres països a Europa, països amb estat o sense estat, Flandes, per exemple, és veritat que és un departament o un país, o com li vulguem dir, molt estanc, està al voltant del 30%. És a dir, nosaltres no podem estar amb una audiència del conjunt amb un 14,1. No podem. Jo crec que pel país no s'ho pot permetre, amb tot el respecte pel nivell educatiu, pel nivell de salut, pel nivell d'infraestructures, pel nivell socials, que és fonamental i molt important. Però jo crec que un país com el nostre ha de tenir una audiència superior en aquest àmbit, tant per normalització lingüística com per sector audiovisual. És la meva... Aleshores, les normatives, per exemple, que restringeixen la publicitat quan la televisió és pública i és catalana i que fan que no sigués competitiu perquè tingués una sèrie de traves contínues contra les televisions privades espanyoles, potser haurien de canviar també. Bé, diguem, les lleis les fa el poble. Les lleis les fa el Parlament, no les lleis les fa el Parlament. De totes maneres, podem apuntar una idea que pot ser positiva en aquest sentit, sempre i quan, naturalment, el Parlament de Catalunya la recolleixi. Si en aquests moments analitzem la proposta que hi ha de directiva, de canvi de directiva de serveis audiovisuals, potser, òbviament, no potser, per compensar els serveis tradicionals respecte als nous entrants, que són tan potents, el que es fa és flexibilitzar extraordinàriament la publicitat. En aquests moments seria un 20% de publicitat de 7 del matí a 23 hores del vespre. És una d'això, amb la qual cosa passarà que es concentrarà la publicitat en l'àmbit del prime time. Això és bo o és dolent?
Aquí hi ha veus, deixa un moment, acabo. Aquí hi ha veus que, òbviament, ho veu molt positiu, naturalment les televisions en general, i hi ha veus que ho veuen molt negativament, perquè els ciutadans hauran de patir, depèn, o patir o no patir, però hauran de tenir uns impactes publicitaris molt més importants. Bé, per això dic que aquesta flexibilització que tu dius s'està present. Veurem què farà el Parlament de Catalunya, perquè sempre ho podrà restringir. Això, el Parlament en aquest àmbit seria sobirà. El televident té una cosa que es diu comandament a distància, que fa que la publicitat ja a la meitat de les cases es pugui passar ràpidament i no mirar-la, perquè miren els programes una miqueta posteriors a quan s'estan emetent, i per tant s'elimina la publicitat, però és que podria ser que passa moltes vegades, que el Parlament de Catalunya estiga discutint si flexibilitza o no la publicitat en els mitjans públics, està parlant d'un gran mitjà només, i al mateix temps resulta que la publicitat ja només compta en contingut i en suport. És a dir, que quan el Parlament de Catalunya estiga debatent com adequar la realitat perquè no sigui més hostil, estarà pensant una altra vegada en la realitat del 1980. I mentrestant la gent tindrà un contingut publicitari que apareixerà en un producte que apareixerà per YouTube. I és fantàstic. Jo també li demanaríem al Parlament de Catalunya que s'informi a través del CAC i a través del llibre blanc de com està tot això abans de prendre decisions i que no sempre vagi al darrere. Perquè de veritat que jo crec que hi ha molta gent que té conceptes televisius, i només estem parlant ara de televisió, de fa exactament 40 anys. Perdoneu que si no monopolitzarem aquí el debat. La paraula la teniu vosaltres. Sí, aviam. Joan Albert Argerich, periodista. Una pregunta. Què hi ha de continuïtat i què hi ha de ruptura o modificació respecte a l'etapa de Jaume Peral? Carai, tu, periodista, no? Bueno, home, bueno, i amic, suposo, i col·lega. És per veure com hi ha el futur, no? Bueno, de continuïtat sap el que hi ha, encerts. Perquè Televisió de Catalunya li va passar una cosa l'any passat, i ara que parlem de pressupostos, i és que en els últims mesos es va quedar sense recursos. I aleshores va haver, per dir-ho així, d'improvisar la graella del prime time, de la franja de més audiència, amb poca capacitat resolutòria i de competència amb les televisions privades. El resultat és que durant aquests 3 primers mesos, durant el primer trimestre de l'any, va caure del primer lloc, jo crec que no només per això, però també per això, del primer lloc per al tercer. Quan van arribar els recursos a final de desembre, es va posar en pràctica ràpidament una manera de funcionar que va fer que per al segon semestre, que és el que estem ara, segon trimestre, perdó, ja hi haguera reacció en el prime time. Resultat, que estem als segons una altra vegada. I per tant, per dir-ho així, això és llegat de l'època anterior, de l'anterior director, que era un encert. Diferència. La diferència és complicada perquè costa molt de marcar en una cultura que està acostumada, per dir-ho així, a ser líder i a tindre les coses més fàcils i a moure's dins d'un àmbit que sembla més un àmbit públic perquè ho és que no un àmbit privat. La diferència és que ara ens hem de moure amb molta més rapidesa. Segurament nosaltres no només hem perdut TV3 o no només ha perdut audiència perquè no tenia el prime time sòlid, sinó perquè ha perdut capacitat de reflexos, agilitat, capacitat de resposta en franges d'horaris més llargues també. Que això és el que s'intenta canviar ara. La diferència és que fins i tot contra costums culturals de la casa, que estaven a més absolutament justificats perquè és com s'havia fet sempre i com havia anat bé, ara hem de reaccionar a algunes coses com si foren televisions privades. El contingut és públic, la reacció ha de ser privada. Si un producte, permet-me que ho digui un producte, però podríem dir un contingut també per no ser tan mercantilistes, no funciona, s'ha de treure de la graella, s'ha d'inventar qualsevol altra cosa i s'ha de treballar amb costos molt més baixos. No pots fer-ho, i això al final potser afectarà la qualitat, és veritat. No és el mateix dedicar per a un escenari d'una telenovela $500.000 d'euros que dedicar 5.000 euros, per exemple. Però és que resulta que si la fem en 5.000 euros i no funciona la podem canviar perquè no haurem de proveir mig milió per pagar els decorats. Aquesta pot ser una de les diferències. Però que costa que més en el terreny de les intencions pot ser que de la pràctica, perquè alguns hàbits són molt difícils d'arrencar. Aquí hi ha gent que treballa per a diaris importants que sap el terratrèmol i el conflicte que va suposar introduir, per dir-ho així, la cultura digital en els seus diaris. De tal manera que encara alguns tenen les redaccions, la redacció digital i la redacció de paper separades. Per què passava això? Perquè la gent en resistim als canvis. Si Televisió de Catalunya sempre, en els últims anys, immediatament els últims anys passen a ser sempre, ha estat líder i ha fet un gran producte d'una gran qualitat, i ara dius que amb els recursos que tenim per ser líder potser és important la qualitat i mantenir l'esperit que té la televisió, però que hem d'abaratir costos per sobretot flexibilitat de la capacitat de reacció,
doncs ho entenen i esperem que no només ho entenguin, sinó que ho puguen assimilar. Jo crec que ja anem pel bon camí en aquest sentit. En TV3 ara hi ha hagut un èxit procedent de la direcció anterior, que han sigut 2 o 3 programes de prime time que han funcionat magníficament. En definitiva, nit i dia o joc de cartes no són mèrits meus, però hi ha hagut una altra cosa que sí que és un mèrit meu i és que s'ha pogut plantejar un programa en 7 dies. Que ja s'havia fet en TV3 abans, això. La gent el que passa és que no se'n recorda, perquè sempre és el passat immediat. Això s'ha fet sempre. No. En els anys 90 es feien programes en 7 dies també, i moltes vegades amb costos molt, molt barats. Això ho fa una televisió privada, una televisió pública, arriba un moment que quan és líder i tot li va bé, no n'és tan conscient. Això podria canviar també. L'atenció, què li demanen la gent a TV3? El 30%. Carai, tu, el 30%, això està molt per sobre dels valors habituals. Li demanen el 30% d'audiència. Jo no sé si nosaltres podem ser com la televisió de Flandes. M'estranya. El que sí que sé és que perquè TV3 es mantinga com a líder, que sembla també que és una necessitat que pot ser equivocada, però que dona el prestigi i la potència que necessita la cadena per poder fer tot això, has d'estar competint amb gent que té una altra cultura i que tu vas caminant, això sí, amb aplom, serietat, gravetat, qualitat per un costat de la vorera i passa un corrent en calçotets. I tu vas perfectament vestit, i guardant les formes, impecablement, amb amabilitat. I l'altre diu, adeu, adeu. I aleshores dius, ostres, doncs igual m'he de treure la corbata, almenys m'he de treure la corbata per córrer una mica sense tanta pressió en el coll. Això és el que podíem aportar de nou. És una mica així explicat, però bueno, com si fos el barri Sèsam, però... Més qüestions. Mentrestant, deixa'm fer una... Aquella és interessant. Ah, llavors... Sí? Hola, bon dia. Gràcies al CAC per aquestes sessions molt interessants i a més a primera hora que ens deixa després viure el dia. I gràcies, Vicent, pels 45 minuts que ens has donat. Parlaves de capacitat de reflexes. Primer, soc Ramon Millà, soc realitzador audiovisual, no realitzador de televisió. Sempre ha sigut un crac. No, però penso que estem en el món de l'audiovisual i per això diu Consell de l'Audiovisual de Catalunya. I penso que hem d'anar tots junts endavant. Penso que... Tu has parlat de reflexes i jo també afegiré que falta reflexes i falta reflexió. Falta pensar més la imatge. Potser la tecnologia se'ns ha vingut molt ràpid, se'ns ha muntat a sobre, no? I llavors hem tingut una motxilla que ens carrega molt, la tecnologia. Hem trobat uns formats que ens els creiem per la forma, que queda molt bonic, la tecnologia. Els enginyers pensen uns algoritmes i ens donen uns filtres a mida i apretem un botó i el tenim fet. O sigui, a vegades no pensem la imatge, l'ha pensat un enginyer fent un algoritme. Potser hauríem de reflexionar més. Tu has dit ara fa un moment aquest programa en 7 dies suposo que ve fruit d'una reflexió de dies i dius, bueno, fem-ho ara, perquè si no hi ha hagut una reflexió i gent preparada això no ho fas. O sigui, d'ara, no sé, jo penso que hem de llevar-nos cada dia veient, o sigui, hi ha molta cosa que fa. Ahir, per exemple, el programa en filosofia parlava del silenci, un gran programa, en filosofia del jo el recomano, i parlava del silenci. També haig de dir que no el va aplicar perquè va omplir tots els forats amb música, aquest programa. No sé, si parles de silenci, però aquesta necessitat d'omplir. Hi ha molt soroll a vegades a la televisió. Estem fent molt soroll entre tots. I si reflexionem, potser el silenci l'omplirem amb... O sigui, aprendrem, cada dia aprendrem una mica més. No sé si tinc que dir alguna cosa més, però sobretot pensem la imatge, per favor. Pensem l'audiovisual. I anirem endavant, crec. Anirem endavant sempre, ni que sigui en el carrer. Però vull dir que pensem més la imatge, de veritat. Pensem més la imatge i el so, l'audiovisual. També la ràdio també l'incloc. Ramon diu que és un realitzador no de TV3 sinó de l'audiovisual. Jo afegiré que és un dels millors i que ho ha sigut sempre i que ho continua sent, i això vol dir que de vegades els canvis tecnològics no afecten el talent que tenen les persones, que sense el talent els canvis tecnològics no serveixen per res. Jo crec que a Televisió de Catalunya hi ha una cosa que és importantíssima i que sobra, que hi ha dins, que és talent.
n'hi ha moltíssim. I crec també que, no sé si falta reflexió, però moltes vegades hi ha tanta gent reflexionant que no sé com les reflexions... És allò que diu aquest país, va, obrim un debat nou. I crec que en l'últim any n'he obert 250, però mai no en tanquem cap. Tots estem tot el dia debatent i a TV3 de vegades les reflexions s'entrecreuen. Jo tenia un amic en la facultat de periodisme que em deia aquí en aquesta universitat, quan vas pel carrer, de sobte t'aborda una teoria. I per TV3 de vegades t'aborda una reflexió creuada amb una altra. Estic d'acord. I jo crec que hi ha massa gent, o molta gent reflexionant. Segurament els circuits perquè les reflexions acaben alguna cosa vàlida no estan del tot, en alguns casos, i això també ara pot ser responsabilitat meua, ben treballats. Però jo crec que si hi ha talent, i el talent és que quan hi ha recursos, però torno a insistir que s'ha de matisar molt què vol dir això que hi ha recursos, el resultat encara continua sent bo. És a dir, si s'inverteixen recursos en un programa propi, funciona. I si s'inverteixen recursos en un programa coproduït, funciona. I amb una producció aliena, funciona. Segurament ni diria que és una sèrie que fa Mediapro. Quin lapsus. Segurament és una sèrie que competint fora és bastant millor del que veiem, del que estem acostumats a veure i que comprem moltes vegades o mirem per papanatisme també. I segurament és molt més barata, segurament també. I per tant en les productores com dins de TV3 hi ha talent, hi ha intel·ligència i hi ha possibilitats de fer-ho bé. Però torno a insistir, és que no estem competint. És a dir, si tinguérem l'espectre i l'àmbit radiofònic, en què tu en definitiva no sé com són les coses, quins miracles passen, però estàs competint contra tu mateix, vull dir, les dues ràdios que competeixen a Catalunya per la gran audiència estan competint contra elles mateixes i contra unes altres que per una sèrie de circumstàncies les hauríem d'analitzar molt bé, potser el senyor Eduard Pujol ens ajudaria a analitzar-les molt bé, han anat perdent espai. Però és que en televisió hi ha moltíssima més oferta que ha anat guanyant espai. I, per tant, per anar contra això, o per neutralitzar això, o per millorar això, doncs a una sèrie de virtuts que ells tenen, no sé si tenen tant talent i tanta reflexió i tanta imaginació i tanta vàlua professional, igual sí, però el que sí que tenen és molta rapidesa, molta agilitat i pocs escrúpols. I com que nosaltres els escrúpols els hem de tenir, home, com a mínim l'agilitat, la rapidesa i la maldat a l'hora de definir costos, per exemple, i no fer-ho tot tan complicat, les hauríem de tindre també. I a partir d'aquí, la imatge la pensaré jo amb tu, perquè, bueno, jo des de TV3 i altra gent, perquè tu la penses molt bé. Sort que te tenim allà. Se'm sent? Sí. No, quan em referia a reflexionar, em referia als nous formats. O sigui, aquests nous, o sigui, tenim ara, és un ventall, tenim 360 graus, o sigui, no ens ho acabem. I aquesta sorpresa diària és aquest descobriment, en el temps. O sigui, un programa no comença el primer dia d'emissió, un programa comença quan jo ja el penso. O sigui, un programa de televisió, quan s'està gestant a la reunió, que ja s'hauria de pensar qui va en aquesta reunió, allà està sortint el programa. I aquell dia jo ja puc estar fent un tuit, si jo vull. Home, no el facis, per l'amor de Déu. Podria fer-lo, però vull dir que... Els carrega el dimoni. Però vull dir que el recorregut d'un programa, que estàvem acostumats a el que és la pantalla televisiva, el programa comença en la roda de premsa una setmana abans, potser. Ara no. Ara un programa... Ramon, ni ara ni mai. No, ja ni mai, però vull dir que ara fins i tot ja pots estar fent audiència molt abans. Vull dir que l'audiència comença el primer dia de l'emissió. Ara no. Ara l'audiència pot començar, potser quan jo el pensi. Serà en el meu àmbit privat, però com a mínim figura que ja el puc... Contradicció i molt ràpida. Estic anant a l'extrem. Contradicció molt ràpida. Les noves tecnologies que afavoreixen, evidentment, la difusió d'un contingut no s'apliquen, no repercuteixen en televisió convencional o no repercuteixen tant com en la televisió d'altres suports. És a dir, si jo tinc una gran presència d'un programa en xarxes socials, tindré més audiència en televisió convencional, però no d'acord amb l'esforç que estic fent, perquè aquest esforç se n'anirà a altres suports. És a dir, si jo faig molts tuits pel programa, no sé, per exemple, Joc de Cartes, aquests tuits que estic fent i aquesta atenció se n'anirà cap a la gent, que és la que està fent els mateixos tuits, que se la miren a la carta, en diferit, per tablet o en el mòbil. Però la gent que està mirant la televisió en aquell moment i que té més de 50 anys i que és la que compta per l'audiència calibrada, és curiós, no viu amb aquesta inquietud.
És a dir, jo amb el meu fill miro la televisió, ell està fent tuits i mirant què passa amb un programa, amb els tuits, però a més està canviant de pantalla contínuament i està mirant altres coses. Jo, si tinguera un audímetre en casa, jo seria audiència i jo només estic mirant els tuits mentre miro la televisió. I aquí hi ha una sèrie d'inconvenients i de contradiccions brutals. I nosaltres, torno a dir-ho, estem obligats a pensar per una televisió i per fer una televisió antiga, perquè el que busquem tots és aquest 30% que ara no es correspon amb la realitat. Deixa'm fer dos qüestions molt de programació. Tema esports, quin pes li dones en els debats, tenir debats esportius, seria Fórmula 1, MotoGP, i l'altre tema, que a més tu tens una llarga experiència per la teva trajectòria. Quin pes pot tenir, ha de tenir, juga el Futbol Club Barcelona, el Barça, en un espai com és la nostra televisió. Nosaltres, quan hem analitzat l'àmbit danès, hem apostat, o hem vist la ficció. Allà, el Copenhagen no és el Barça. Per tant, l'impacte que té el Barça en la televisió de Catalunya crec que és important, ha de ser més important, ha de ser més important. I l'altra qüestió és el tema del Super 3, que s'ha de fer amb el Super 3 i el 33, s'ha de seguir mantenint aquest mix, s'ha de tenir, apostar per un canal infantil més potent, incorporant-hi la part juvenil, no si o hi ha el públic aquest, com tu dius, molt emigrat, en part el públic, si més no més adolescent, ha migrat cap a altres plataformes i per tant no val la pena esforçar-se aquí. No sé, aquests dos àmbits de reflexió, per dir-ho ràpid, esports i Super 3. Podríem estar 2 hores també per això. Sí, ja ho sé. Si pots... Sí, encara els televidents entre 3 i 10 anys miren la tele convencional. Encara, deixaran de fer-ho. Però encara veuen la televisió convencional i, per tant, la televisió, jo per això deia que l'audiència se situa entre 3 o entre 2 o entre 1 i 10 anys i a partir dels 50. I això vol dir que si encara ho fan, està bé que Televisió de Catalunya, en el seu suport en la televisió en línia, que és convencional, pugui arribar-hi. Però el problema és el següent. Se'ns estan demanant grans audiències per el principal canal que té Televisió de Catalunya, que és TV3, i al mateix temps se'ns està dient que amb els altres els hem de mimar i els hem de treballar també, doncs és molt fàcil. Va, direm el que és més fàcil del món, no hi ha recursos. Ja està. És a dir, s'estan generant i s'estan aguantant 4 canals de televisió sense recursos i aleshores no es pot competir. I com que resulta que els pocs recursos que arriben s'han de desviar cap al canal principal, que el president del CAC ens demana que arribi al 30%, doncs els altres viuen... Un moment, jo he dit el 30% amb el conjunt de canals. D'acord. El 30% amb el conjunt de canals. Doncs els altres malviuen... Jo no he demanat el 30%, he demanat el 20%. Però el 30 és el que hi ha a Europa. No, a Europa no, en alguns llocs. A Europa no ho sé, ja ho miraríem, però segurament vostè sap d'això més que jo. I per tant té raó, té raó. Bueno, no som Europa, està claríssim, i era hora que algú poguera dir tranquil·lament no som Europa. No tenim nosaltres, ni l'estat espanyol en conjunt tenim el 30, per tant som una altra cosa. I lo de Televisió Espanyola segurament entra la nostra mateixa dinàmica, vol dir que per sort o per desgràcia compartim la mateixa realitat. Les televisions públiques a Espanya i totes les autonòmiques no tenen ni de bon tros aquestes quotes. Al contrari, algunes públiques es queden al 2 i el 3% d'audiència. Per tant, caram, vivim en un lloc diferent. Bé, si no hi ha recursos, difícilment podem fer-les competitives. I si parlem, per exemple, d'un canal esportiu, i que conste, és anatema en Televisió de Catalunya i en aquesta societat en general, parlar dels canals de TV3 amb una intenció restrictiva. Seria molt més feliç el Parlament, el govern i la societat en general si demà digueren que tenim un canal més. La qual cosa de vegades que sí, que molta gent es pot equivocar. Perquè un canal més voldria dir menys recursos, més distribuïts, més repartits. Clar, fa falta una... El senyor Ramon Millà deia que cal una reflexió profunda sobre imatge, també sobre què fem amb aquests canals amb els recursos que tenim ara. I si realment això es pot mantindre. Perquè si no, tenim un canal d'esports que ha de competir amb uns preus enormes per competicions esportives que cada vegada són més cares i es dedica a transmetre de vegades coses increïbles. Que dius, si això és un canal d'esports i hi ha una girafa i no juga al bàsquet, bueno, doncs passa. I clar, home, al final nosaltres ens plantegem i ens generem
uns miratges i unes històries, doncs potser val la pena tot això, mirar a veure què tenim, com contem i si val la pena mantindre-ho o no mantindre-ho. Però torno a insistir, algunes reflexions, aquí que reflexionar de vegades ja només pel fet de reflexionar és com el traductor que només pel fet de traduir ja traïa, i traductor traïdor. Doncs només per reflexionar ja sembla que sigues un traïdor. Algunes s'haurien de fer. El que passa és que ara com ara no són del tot prioritàries perquè hi ha altres coses que són més prioritàries. Però si les deixem, ens complicaran a la llarga, ens complicaran més la vida. Jo dic que un director de Televisió de Catalunya que obri un nou canal serà un heroi i un director o un nou director que tanqui un canal de Catalunya serà un traïdor. I jo crec que això no hauria de plantejar-se així de cap manera. Segurament els dos estan pensant el millor per a la televisió. El Barça. Home, el Barça és la repera. Tu fas un partit, clar, a veure que estem descobrint aquí, tu fas un partit del Barça i resulta que pots arribar a uns nivells d'audiència que només arriba al Foraster. I no, i puja això encara més. Clar, però és molt car. I aleshores el problema és que, bueno, no és que el Barça siga car, és que qui ven els seus drets els ven molt cars. I ara haurem d'anar a competir una altra vegada davant de la UEFA per la Champions. I la Champions és una competició caríssima, que no hi ha cap televisió que transmeta en obert a Europa que no siga d'estat. És a dir, TV3 per algunes coses és una gran excepció. Nosaltres som l'única televisió pública que no és d'estat que tenim els drets de la Champions, compartits, perquè sols, impossible, de cap manera no els podríem tindre. I compartits amb una sèrie de jugades que al final són rocambolesques. Hi ha una productora que s'estima TV3, hi ha uns senyors que els és igual, que tenen una televisió oberta a Espanya i que els és igual que TV3 entra en aquesta jugada, i per aquí, com sempre s'ha fet en aquestes coses, en aquest país que és tan curiós en tot, fent una sèrie de miracles que la gent no entén, tenim uns drets que són la repera. Voldrien conservar-los, però ara veurem com entra Movistar en tot això que passarà. I quan diuen, escolta, quan diuen vostès que posaven en obert? Doncs miren, nosaltres posem per fer-ho en tancat i aleshores potser la gent que té aquests drets tenen alguns escrúpols també o algunes caramboles que quan els posen molts més diners sobre la taula ja no els voldran tindre. Per cert, a mi sobre recursos hi ha una cosa que sí, això sí que és una fal·làcia. Quan llegim i entenem i palpem que el govern d'Espanya està plantejant-se seriosament què fa la televisió pública a Catalunya, que jo crec que la va abandonar des de fa molts anys, la va absolutament abandonar, i quan es planteja recuperar-la, i no per un ànim, per dir-ho així, de generositat o de coherència de servei públic, sinó per competir amb TV3, val la pena que això tampoc ho perdem de vista. I ara jo estic contradint-me a mi mateix. És a dir, si la competència pública és capaç d'aconseguir més suport per fer-nos la competència a nosaltres tan forta com l'estan fent les cadenes privades, doncs potser sí que haurem de continuar i hem de continuar parlant de més recursos. Ara són jugades a la curta, no són jugades a la llarga. Aquí després allà. Sí, hola. Gràcies a aquí vivim un moment molt interessant i jo crec que sobretot pel fet que TV3 hagi baixat del llindar psicològic del 10%, perquè això ens és l'alarma i diguem, si TV3 tingués 2 o 3 punts percentualment més amunt, podríem caure en la tentació del cofoisme. Per tant, diguem, encetem un debat que es vol executiu sobre el servei públic i diguem que seguint l'estela del que està passant a Europa i amb les particularitats que hi ha a Catalunya. I aleshores en aquest sentit a Europa ja tot comença a haver-hi propostes i iniciatives ja concretes de partenariat entre públic i privat. Per exemple el BritBox, que és una plataforma de vídeo on demand per subscripció on hi ha la BBC, l'ITV de titularitat privada i la productora AMC. Aleshores, el llibre blanc, que es va presentar al Parlament ara darrerament, inclou aquesta proposta i aleshores la meva pregunta és quina idea té la corporació i TV3 en relació a això per apostar de manera molt forta i decidida en el servei públic en un entorn connectat. Segurament si no visqueren temps interessants alguns directors no hi seríem,
perquè quan el perfil de director que es busca és algú que aguanta i que siga valent, vol dir que alguna cosa no acaba, o que sigui una mica boig, vol dir que alguna cosa, o que parli amb claredat, com no es fa habitualment, vol dir que sí que alguna cosa ha canviat. És igual la barrera psicològica del 10%. Si el que importa és que de vegades estàs lluitant per un liderat que en el fons és residual. És a dir, és igual que sigui l'11, que sigui el 9, anirà baixant. I tampoc és tan important ser líder. Ser líder valia quan ser líder t'implicava més recursos publicitaris, més ingressos publicitaris. Però si ser líder només et dona una alegria de viure i una inconsciència brutal i tu ets líder amb un 7% d'audiència, és que t'ho has de fer mirar. Conec una mica i conec de lluny aquestes iniciatives de què em parles. Jo crec que això aquí sempre està una mica en marxa, no? El que passa és que combinem debats i reflexions que són plenament actuals i necessaris amb debats i reflexions molt antics. Jo crec que hi ha un debat i una reflexió que és el control de la televisió pública, que segurament és el que més saliva, conspiracions, hores i hores fa gastar al Parlament de Catalunya, que d'una vegada per totes s'hauria de deixar de costat. És a dir, això de dir, a veure com la podem fer perquè al final sigui inaccessible. Pues això de vegades ha portat televisions públiques a fer concursos que donen uns resultats que no són els que segurament els millors per a aquella cadena, per exemple. És a dir, ostres, és possible que la reflexió parlamentària, perquè els nostres representants polítics i de la sobirania popular estan precisament per dir això, que és possible que foren constructius i que no foren de desconfiança mútua? I que no sentirem les coses que se senten de vegades al Parlament sobre TV3? A mi, que només he anat un parell de vegades, i que espero anar-ne un parell més com a mínim, m'han dit algunes coses que no s'atrevirien a dir-les als professionals, als periodistes de la casa. No s'atrevirien. Els cauria la cara de vergonya si els digueren això. A mi m'han dit manipulador, adoctrinador, una sèrie de coses, i es veu que jo sóc l'únic allí, que jo en TV3, com tot el món sap que coneix la casa, em passa el dia manipulant i adoctrinant, no tinc una altra faena. I a més tot el món em fa cas, com que no hi ha contrapesos, comitès d'empreses, consells professionals, diferents instàncies, etc., el Consell de Govern. Ara jo sóc el que... En realitat el que m'estan dient és que el producte que fa TV3 els molesta, segurament perquè té èxit i no interpreta la realitat com ells voldrien que l'interpretara. Doncs jo crec que els representants polítics del poble de Catalunya tenen una obligació d'anar més enllà. Tenen l'obligació d'estar sempre mirant-se en desconfiança, desqualificar els mitjans públics del país i, en canvi, a buscar tot això que vostè comentava. És a dir, com fer aquesta televisió més pública, com fer-la més àgil, més competitiva, com aconseguir més audiència, com aconseguir que els seus continguts siguin molt més civilitzatoris que altres continguts, com canviar el consum, hàbits de consum televisiu i evitar que caiguen en la televisió escombraria i que vagin a programes que siguin realment interessants i entretinguts, però que no siguin tan lamentables, etc. El que passa és que, clar, si jo dic això, em diran, i vostè per què ens ha de dir a nosaltres el que hem de fer? I tindran tota la raó del món. Només és una reflexió des de la humilitat. Hi haurien dues últimes preguntes i amb això tancaríem perquè estaríem ja al límit de temps. Perdona. Sí, bon dia. Sí. Soc Carme Ponte, de BTV. Hem parlat de moltes coses, s'ha parlat de baixos pressupostos, de necessitat de recursos, de baixa audiència, de canvi de forma de fer les coses, de ser més ràpids prenent decisions a TV3, però a mi em falta un punt. En aquest món que vivim ara el contingut és el rei. I a mi m'agradaria conèixer quina és la política estratègica actual de la nova direcció en quant a continguts a la corporació i a tots els canals que actualment s'estan explotant a través de la corporació. Gràcies. Però això no li ho puc dir jo. Això aquí hi ha una senyora que li ho podrà dir, ella se li passa en el micròfon. Però suposa que el Consell de Govern de la corporació delega en confiança respecte als directius que tenen els diferents mitjans. I per tant les línies, encara que són compartides i encara que són moltes vegades parlades i valorades, depenen de cada mitjà. No és el mateix, torno a insistir, una ràdio que està competint per liderat amb una altra i que entre les dues ocupen el 60 o el 70% de l'audiència radiofònica, que Televisió de Catalunya, que està amb totes les seues, en tots els seus canals, que està matant-se i barallant-se pel 13, 12, el 14%. No és igual. Ni és igual l'àmbit televisiu, com he dit, que l'àmbit radiofònic o l'àmbit de premsa, encara que alguns. Per tant, en televisió, el que puga pensar jo, el que puga pensar corporativament, li hauria de dir la senyora Núria Llorach, però el que puga pensar en televisió és que, i això és una qüestió molt personal meva, que d'alguna manera, alguna línia personal he d'intentar marcar, jo crec que en sobra
allò que don Miguel d'Unamuno deia del sentimiento trágico de la vida en continguts televisius. Em fa la sensació i em fa l'efecte que hi ha molta gent que en lloc de voler salvar el moment vol salvar el món de TV3. I a mi això em sembla que cal lloar-ho, perquè vol dir que som una gent molt preocupada pel patiment universal, però igual no estem distraient a l'audiència. I torno a insistir, jo crec que molta part de l'audiència, i més de l'audiència de 50 anys, que és la que ara ens valoren i es calculen, vol distraure's. I la gran discussió no és amargar-los, i no és posar-los tots els problemes del món sobre l'espatlla. La gran discussió seria com entretenir-los d'una manera que siga corresponent a les obligacions que té un servei públic. És a dir, distraure'ls, formar-los, donar-los arguments per entendre la realitat, però no avorrir-los. Ens estem trobant ara en TV3 que hi ha uns documentals que són magnífics i que tenen unes audiències que no s'entenen, només s'entenen per com els hem fet reiteratius, perquè sempre estem parlant del mateix moltes vegades, que no és el hàmster. És a dir, i això que implica una gran responsabilitat, una gran actitud cívica de molts professionals i de molta gent que decidia la programació i que s'ha de mantindre, el que s'ha de mirar és que es mantinga amb una proporció que siga l'adequada també i que la gent vol passar-s'ho bé també, i vol mirar un programa i riure una estona i pensar, però pensar d'una manera entretinguda i deixar-se anar una miqueta també. És a dir, si nosaltres volem filòsofs que miren Televisió de Catalunya, doncs aleshores tindrem un 1% d'audiència, perquè són els filòsofs. Com moltes vegades, molts llibres de poesia, per desgràcia, tenen un 100% de compradors que són poetes. I això va així. Aleshores, jo vull que els filòsofs, jo personalment, com a nou director de Televisió de Catalunya, miren la tele, vull que no perguem el sentit, per dir-ho així, d'informar amb rigor de tot allò que passa al món, però potser hem de perdre una mica la transcendència i hem de perdre una mica també aquest sentiment dramàtic de que la realitat és horrible i que, a més, molta d'ella se'ns escapa i no la poden canviar. Això només provoca frustració. I se'n van a altres continguts, aquests televidents que ja no ens accepten això, que els distrauen més. I damunt hi ha gent que fa una lectura interessada i diu se'n van perquè TV3 es passa el dia parlant del procés. No, se'n van perquè s'avorreixen. I com recuperar-los? Amb més escrúpols i vocació de servei públic enfront de televisions que no en tenen. Aquest ara és el nostre dilema, o com a mínim una part del meu. Eloi Trullàs, estudiant de Comunicació Audiovisual de la UB. Ara que ha sortit el tema de... Pobre xic. Pobre xic. Sí. M'acompanya el sentiment, perdona, és que a mi també ja ho sé. Sí, és que tenim una qüestió que tractem a la universitat i que ara que ha sortit el tema de la manipulació, que hi ha diversos informes, manifestos del CAC, del Sindicat de Periodistes, el Consell Professional de TV3, fins i tot 5 exalts directius de la Corporació Catalana, que es denuncia influència, control en els mitjans públics de comunicació. I clar, nosaltres com a futurs comunicadors ens preocupa i crea una mica un sentiment d'indignació i d'impotència. Vostè creu que això és així i si creu que hi ha això un cert instrumentalització, clientelisme aquí a Catalunya, què es podria fer per tal d'evitar aquest sistema? Gràcies. Li he dit abans que aquest és el país dels 1.000 debats, que cada dia no obrim uns 200 i no en tanquem cap. Bé, també és el país dels 1.000 manifestos i cada dia en podem tindre un altre i un altre i un altre i tots són molt lloables i s'han de tindre tots en compte, però també haurien de preveure que igual al final també la gent es cansa de llegir-ne i que està bé fer un manifest de tant en tant d'una manera extraordinària. Les societats normals, democràtiques, homologables, etc., fan de tant en tant un manifest, però si cada setmana en fan 2, hi ha algunes declaracions que de vegades em sorprenen perquè hi ha gent que ha participat en altres moments en Televisió de Catalunya i quan podien prendre decisions les que han pres ens han portat on som i que ara se'ns clamen i dius, i vostè quina part de responsabilitat té? Si vostè és estudiant de periodisme, de comunicació audiovisual, jo li diria que el món és menys bonic el que l'ensenyen en algunes universitats i que si vostè no vol manipulacions no estudie periodisme. Perquè resulta que vostè pot entrar a una empresa privada i les empreses privades tenen 2 criteris. El primer és sagrat per a una empresa, que
que és guanyar diners o com a mínim no perdre'n, perquè el món de la comunicació és ma vida, que és molt raret, i de vegades hi ha gent que perd diners i persevera, al final dius, bueno, com que són d'ells ja s'ho faran. I l'altre són els propis interessos. I aleshores vostè entra a un diari que es pensarà que tota la vida li havia servit de llum i de guia espiritual i que ja tot el món era bo, i resultarà que vostè, en aquest diari hi havia una persona que es dedicava a fer crítica literària i un dia se li va ocórrer criticar un llibre de l'editorial del mateix grup que el diari i el van fotre al carrer. Això en TV3 encara no ho fem. I se'n trobarà, i trobarà que hi ha diaris, que hi ha publicacions que no segueixen la programació de TV3, els uns per una sèrie de causes que són de jutge de guàrdia i els altres perquè tenen la seva pròpia televisió. I si això vostè considera que no entra a formar part d'aquesta manipulació general que vivim, jo crec que no hi ha ningú, absolutament ningú, que informe des de, per dir-ho així, la virginitat. Pel que fa a Televisió de Catalunya, i jo tinc una, no sé per què, perquè el que dic sempre és absolutament obvi, tinc una certa fama de provocador, pot ser perquè aquest país fa molt debats, però després ningú vol dir coses que sembla que siguin realment, per dir-ho així, acostades a la realitat, és el lloc més difícil del món per manipular ideològicament, perquè hi ha un muntó de contrapoders, com ha de ser. És a dir, el que salva moltes vegades la informació en general és que els diaris, hi ha molts diaris i hi ha molta pluralitat, i vostè pot accedir perquè hi ha molts contrapesos i molts equilibris. Un diari, per molt que vulgui manipular la realitat en favor dels seus interessos, en té un que està per damunt d'això, que és mantenir la credibilitat davant dels seus lectors. Si un diari manipula una informació i avui en dia aquesta informació pot saltar a l'opinió pública per 1000 camins més, qui queda en evidència és aquest diari. I d'això se'n diu un contrapès i d'això se'n diu un equilibri. I vivim en base de contrapesos i equilibris, si no això seria la selva. Civilizatoris tots, gràcies a Déu. Doncs en TV3, encara que el director de la cadena o encara que el cap d'informatius vulguin manipular, es troben que hi ha el Consell Professional, el Comitè d'Empresa, molts professionals molt convençuts, codis ètics, el control parlamentari, el Consell de Govern de la Corporació, etc. I entre tots plegats hem bastit un equilibri que jo crec que dona com a resultat uns productes d'una gran credibilitat. Que si vostè pregunta en enquestes, com de fet es fa, quins són els informatius que més es consumeixen, són els de TV3. I si pregunta 20%, 22%, però és que si pregunta on vostè s'informa habitualment, li diran el 40% que ho fan a través de TV3. I si pregunta a quins informatius donen més credibilitat i donen més sensació i que els donen més sensació de seguretat, li diran encara percentatges més alts que els de TV3. Aleshores, una de dos. O la gent és idiota, que realment hi ha gent que s'ho pensa, hi ha contertulians, analistes, periodistes i polítics que es pensen que la gent és idiota contínuament i que els manipulem, o allò, la imatge que es pretén donar moltes vegades és falsa. Jo només li dic que si jo pretenc, del director de TV3, manipular un contingut d'informatius de TV3, i tenim aquí alguna gent de la casa que li poden donar fe, ja me'l puc pintar a l'oli, la manipulació. Perquè no en farà cas ningú. I a més, com avui en dia, gràcies a les noves tecnologies, tot el que dius en privat ho has de poder aguantar en públic, immediatament sortirà una gravació perquè algú m'hauria fet com el ministre d'Interior, m'hauria gravat la conversa i diré mira el que diu el director, o mira aquesta instrucció que ha donat, o mira que no hi ha cap altra empresa que jo conega pública, he treballat amb algunes i en conec algunes, en la qual, per dir-ho així, el criteri de la llibertat d'informació i el criteri propi de rigor professional estiguen tan salvats com en TV3. I això, de vegades, podria anar contra la intenció manipuladora d'algun director i fins i tot podria anar contra una visió que tinc jo de la realitat i que no és la que comparteix una gran part de l'opinió publicada de la societat de Catalunya. És a dir, hi ha algunes coses en les idees hegemòniques, les idees dominants solamente per Gramsci, per qui faci falta, no són les de la classe dominant en aquest país, les idees dominants en aquest país són bastant més progressistes i en ocasions bastant més falsament progressistes que les de la classe dominant, doncs hi ha algunes idees d'aquestes que a mi no m'agraden i que en TV3 són hegemòniques també. I són perquè això respon bastant a les idees que tenen els periodistes en aquesta societat i les que té una gran part de la societat, no sé si la comparteixen, però són les que estan damunt de tot i funcionen. I no hi ha cap director que pugui manipular-ho, això. Si vostè té la grandíssima sort de treballar en una fàbrica de continguts públics,
que és el que seran les televisions del futur. És a dir, si vostè pot treballar en una factoria de Blade Runner en el futur, si aquella fàbrica de continguts audiovisuals en tots els suports de contingut públic, etc encara és Televisió de Catalunya, vostè tindrà una gran llibertat per actuar com a professional, la mateixa que tenen ara, perquè això almenys està garantit. I ens agradaria que, a part de reconèixer-nos la gent i l'audiència per les enquestes, ens reconegueren alguna vegada columnistes, periodistes, polítics, etc. I no li he posat l'exemple d'altres televisions públiques, perquè els em diran, no em faça trampa, no em parle de les altres, però si volen parlem també. Ens queda una pregunta, perquè aquí tan brevetat en la pregunta com en la resposta. Ja sé que sembla difícil, però si no estem al límit del temps. Bon dia, Joan Úbeda, productor independent. Hem parlat del paper de Televisió de Catalunya com a motor de la indústria audiovisual, és un paper molt important. En els darrers anys, degut a les restriccions econòmiques, aquest paper s'ha vist minvat en quant a recursos i el sector de la producció independent a Catalunya ha patit les conseqüències de manera molt forta perquè les reduccions han sigut molt més grans en aquest àmbit que no pas en l'àmbit pròpiament intern de la televisió, però hi ha un factor que no mencionem normalment i que quan ens comparem amb Europa és una diferència, que és la manera que té de relacionar-se Televisió de Catalunya com a empresa, com a entitat, amb el sector de la producció. És a dir, en les pràctiques de com és la relació, de com s'estructuren la manera de plantejar els projectes, la capacitat que el productor independent té de fer viure aquests projectes independentment de la pantalla de TV3, per dir-ho ras i curt. Quan parlem dels drets que cada part adquireix o reté respecte a un producte que es fa, tinc la sensació que en comptes d'anar cap a com va Europa, on a França, a Anglaterra, a Alemanya, a Dinamarca, quan hi ha una col·laboració públic-privat, la televisió no es considera la propietària del 100% perquè ha posat uns diners per allò, sinó que entén que el valor és superior i que aquest valor és una aportació que fa el productor. Això crec que limita la capacitat dels productors de fer més gran aquest ecosistema audiovisual. És a dir, que penso que hi ha un tema a reflexionar que és revisar la manera en què Televisió de Catalunya, una corporació, es relaciona amb els productors perquè en els darrers anys hem anat enrere, no endavant. Quan érem, a nivell d'Espanya, una de les televisions més europees en aquest sentit. Jo crec que hi ha hagut un retrocés en qüestions que són importants perquè determinen, encara que hi hagi menys recursos, limiten la capacitat dels productors d'actuar en altres mercats, en el mercat internacional o en mercats subsidiaris. Home, jo crec que sempre, i intentaré ser breu, que sempre una producció pot ser externa, pot ser pròpia, pot ser, per dir-ho així, compartida, i aleshores, quan tu parles de producció externa, has de mirar si és participada per la mateixa Televisió de Catalunya o si és merament adquirida a una productora de fora. Després, és veritat que tot s'ha burocratitzat moltíssim en l'administració, no només en Televisió de Catalunya, sinó per fer les coses més transparents i per fer-les més auditades i més controlades, arriba un moment en què tot es complica molt i potser de vegades es confonen les coses. Dius, no, ja no és només aquests drets, sinó tot l'aparell administratiu que porta i que sustenta aquesta relació és insuportable. És veritat, és insuportable. Però de drets, i si només parlem d'això, podem parlar-ne sempre. I ara més. No sé què ha passat en els últims anys, ho desconec, però sí que sé una cosa. A mi, a través dels portals corresponents i de tota la gran paperassa corresponent, ens estan arribant ara una sèrie de projectes que ja es plantegen d'una altra manera, que ja es diuen, mire, aquest programa nosaltres el vendrem fora, segur. I per tant, vostès els ho cobrem a un preu que és relativament baix, perquè resulta que sabem que això tindrà recorregut, però els demanem a canvi que vostès renuncien a una part important d'aquests drets. Ho fem. O que no en tinguen, parlem-ne. Perquè què és el que vol Televisió de Catalunya? Que vostè tingui un bon producte, que a mi em resulta el més econòmic possible i que siga amb els màxims resultats possibles. I per tant és el productor el que ha de pensar, bé, doncs aquest producte que jo crec que confia en ell i que pot funcionar, faré un esforç econòmic ara a l'hora de produir-lo, li presentaré a Televisió de Catalunya dins d'uns marges que per mi poden ser fins i tot complicats però que a ella segur que li interessaran, però després li exigiré contrapartides.
parlem-les. Absolutament bueno, això no sé si ho fan en Europa. Això és el sentit comú. El que no puc comprar jo són duros a 4 pessetes. El que no pot fer Televisió de Catalunya és anar i dir no, vostès han de fer un gran producte, ha de ser barat i a més jo me quedaré els drets. Diran, sí, home, i li farem el pi a la porta també. Ho revisem tot en aquest sentit, amb el permís de la meva presidenta i dins de la lògica del circuit habitual, que de vegades s'assembla més a l'infern de Dant que no a una cosa que voldríem molt més sensata, però això tampoc és culpa del Consell de Govern, crec jo, sinó que és culpa que jo crec que l'administració pública ha aconseguit encara complicar-se més la vida, apel·lant a criteris que són absolutament necessaris, com la transparència, la honestedat, etc. S'ha complicat en la vida, que al final no hi ha manera. Doncs dins de tot aquest context tan complicat, això que tu comentes, home, i tal que ens ho hem de mirar. Però sense cap mena de problema, i no crec a més que hi hagi després ningú que digui no ho feu així perquè aquests drets són de TV3. Molt bé. Agrair-li al Vicenç tant la seva explicació, la seva conferència, com després les seves respostes, la claredat i l'energia que hi posa, que és garantia de tot, i a tots vosaltres gràcies per assistir en aquesta sessió.